Fes-li-me la foto. Una cueta? Fes-li la foto, Emma. Ah, vale, espera. Ui, vaig deixar les marques ara del cul. Sabia. Que te recordem de ella. Va, vinga. Digues cosetes, vinga. Va, digues cosetes, home. Això és més. Va. Ei, jove. Hem vist que la campanyola que no té força. Començant a jugar. Sí, t'han dit res. Mira. Ni parlant a tu. Mira, qui és aquesta? Espera, més a més.